Moltes gràcies. Ramon? Bé, el problema de parlar a l'últim és que moltes coses s'han dit, però jo les apuntaré i així també veurem que en alguns punts hi ha un cert consens. No? Jo penso que en aquests moments la marca Catalunya, referint a la marca com la visió de l'exterior que venen de nosaltres, no existeix. La marca Catalunya es troba entre Espanya, la marca Espanya i la marca Barcelona. Després comentaré alguna qüestió d'aquesta. Penso que sí que estem fent esforços, estem treballant perquè Catalunya tingui una marca i dintre d'aquesta marca de Catalunya hi hagi un aspecte cultural, o almenys es valora com un actiu important d'aquesta marca l'aspecte cultural. Però crec que no hem arribat encara al consens necessari sobre el que som, ni tant, si no hem arribat sobre el que som, difícilment arribarem sobre un punt fonamental de qualsevol marca, que és el que volem ser. No? Per tant, jo penso que aquí encara ens queda bastant de treball per consensuar això, perquè una marca no es crea perquè uns publicitaris decideixin quins són els elements, sinó perquè la societat ha consolidat o ha consensuat uns aspectes. Deia que s'ha començat a caminar, el pla d'estratègia d'acció exterior de l'anterior govern, jo penso que ha endegat un camí que està ben enfocat. El que a mi em preocupa és que, tal com s'ha començat a treballar i els components que han començat a treballar, predomina molt la política i l'economia, però té poc pes la cultura. I en canvi penso que en la marca Catalunya hi ha un element fonamental que ha de ser la cultura. I per tant que això s'hauria d'esmenar si s'està treballant en aquest sentit. Atributs reconeguts a l'exterior avui. No parlem de quins té Catalunya, sinó de quins se li reconeixen a Catalunya. Bé, jo penso que la ciutat de Barcelona i el Barça, evidentment, són els dos atributs que no es reconeixen com a Catalunya, però que si vols dir que ets de Catalunya, has de dir que ets del Barça, o que ets de la ciutat de Barcelona, o que ets de Barcelona, perquè això de catalans no ho acaben d'entendre en masses llocs, però penso que tant la ciutat de Barcelona com el Barça transmeten uns valors que són plenament identificables amb Catalunya. Per tant, jo penso que no són marques contradictòries. La projecció exterior que té en aquest moment la marca Barcelona és molt més potent que la de Catalunya. L'altre reconeixement, tal com aquí s'ha dit que tenim a l'exterior, és per les Generalitats, per la Rauxa. Ens coneixen per aquests grans personatges que en un moment determinat van fer coses que evidentment transcendien Catalunya i que tenien una projecció. Hem parlat del Dalí, del Gaudí, del Picasso, del Miró, ara darrerament la cuina. En canvi, una mancança important que tenim és en el seny, és a dir, Catalunya no ha aconseguit projectar valors socialment admesos a Catalunya, sinó aquests grans personatges. Potser un valor mitjà seria l'arquitectura modernista, que és un de les, diguem que des de l'exterior es té una visió i que no solament és d'un geni, sinó que hi ha molta gent que ha col·laborat i donat forma des del punt de vista de la política i l'economia. En quant als atributs que a mi em sembla que es podrien potenciar perquè Catalunya ja els té i que podrien significar un pas endavant en el camp cultural i en el posicionament del conjunt de la marca Catalunya a nivell internacional, hi ha un aspecte que aquí s'ha citat poc i que a mi em sembla que és molt important. És el bagatge que Catalunya té en cultura popular i tradicional, i no estic parlant de coses velles i antigues, sinó de la contemporaneïtzació, modernització de tota aquesta cultura popular i tradicional, que a més pot ser un dels elements que ens pot ajudar a generar aquest consens necessari perquè una marca tingui èxit a l'exterior. Un altre aspecte que Catalunya penso que està treballant força bé és el camp de la recerca, la creació, la innovació, el talent, el disseny. Penso que estem treballant bé, però que no hem sabut en aquests moments projectar-ho. Tant projectar-ho en el sentit d'ensenyar-ho a fora el que estem fent, ja sigui vendre producte o creació o el que sigui, com per una altra part important de qualsevol marca, que és atraure talent cap aquí. I doncs, com que no som una referència en el camp de la creació, en tots aquests camps, no traiem tampoc talent cap al nostre país. Un altre aspecte, m'han dit tres, si em permet, en faré algun més, és el tema de les indústries culturals. Jo penso que Catalunya té un sector
industrial cultural potent, sobretot un sector audiovisual potent, i que està començant a tenir una certa visibilitat a fora, però que és un tema que podem potenciar i que a més va en el camí dels temps que estem. I en el camp de la ciència penso que hi ha un sector que estem molt ben posicionats i no podem estar bé en tot el camp de la ciència, però és el de la biomedicina, em sembla que és un aspecte clau on podem excel·lir a nivell mundial i on podem exportar i importar talent. I finalment, un valor que a mi em sembla fonamental de Catalunya, que té a veure amb la cultura, evidentment, és el valor de la civilitat, de la manera de fer, de la nostra manera de fer, de situar-nos, d'enfocar els problemes, de viure, d'enfrontar els reptes. Penso que contra aquesta mania d'agafar els models exteriors de treball japonès, de treball alemany, etc., el que hem de fer és vendre la nostra manera de treballar, d'entendre, d'enfocar els problemes, que és la manera que tenim, i és tan productiva, tan innovadora com qualsevol altra. El que no podem fer és renunciar a aquesta manera de viure, manera de treballar, manera de relacionar-los, que penso que és un element diferenciador clau de Catalunya respecte a altres zones europees, per exemple. Escolta. Molt bé. Escolti, senyor relator. A veure, han parlat 2 minuts cada un i jo he una mica d'ordre. Per el mateix que jo han estat 2 minuts cada un. Perdona. Llavors, si vam quedar que tothom... Deixa'm 5 minuts. Un moment, Cabrera. Deixa'm 5 minuts per... Saez. Espera't un moment. Ja que tots dos som xarnegos, ajuda. Vam quedar... Deixa'm que m'esplai, perquè clar, han dit ja... Però puc parlar un moment? Sí, i tant. Vam quedar que tots teníeu 10 minuts i que us els repartiríeu entre les 3 preguntes com volguéssiu. Per tant, tranquil, que et queden 9 minuts. Ja, però som tots conscients. A la segona i tercera pregunta, el que jo volia dir a la primera no està, no podré dir-ho. Bueno, però tu ja saps que el bon entrevistat és aquell, vostè pregunti el que vulgui, que jo respondré el que li donarà la gana. Per tant... Va, això és el que fa Justo Molinero. Ja. Exactament. Vale. I el Pep Guardiola. Per tant, és una màxima universal. No, si et sembla, avancem. Vols intervenir ara per tancar aquesta part? Sí, jo crec que sí, perquè ja s'han dit coses que han començat a remoure'n per dintre. S'ha parlat de cultura espanyola, vull dir, la catalana no és aliena a la cultura espanyola, i ara explicaré per què. Aquí tenim un problema greu d'amputació de la cultura catalana en part, que es diu Carmen Amaya, que vostès tots la coneixen. Però el que està dient aquesta cosa ara des d'aquí, que no sé per quines raons, suposo que per la mateixa raó de les persones que han pensat que podria estar aquí, tinc la sort, sense haver estat mai a la universitat, d'anar a facultats d'Història de l'Arte, de Filosofia, de Sociologia, d'Antropologia, i vas allà i sigui que sigui el motiu, que tinguin que veure amb el taller de músics, amb altres andalusos, amb la ex, perquè ara ens diem la ex, perquè abans es confonien la EX con la SGAE, perquè és la mateixa fonètica. Nosaltres som la ex. Per tant, per un motiu o un altre em truquen i em criden a anar a parlar. I sigui que sigui el tema, sempre pregunto, de tots vosaltres, universitaris a punt d'acabar la carrera, sabeu qui és Carmen Amaya? Ningú la coneix. Tenim un problema, senyors. Tenim un problema que ve des de la transició i que no hem superat i que no volem superar, ni els acadèmics, ni els professionals, ni els pensadors, ni els gestors culturals, ni els polítics. I és que no acceptem que el flamenc també és d'aquí. I diré per què. Diré per què. Carmen Amaya va ser una marca catalana a tot el món sempre. Un artista universal a l'altura de Pau Casals. Una persona que ha revolucionat la dansa contemporània i flamenca arreu del món. No està reconeguda ni la volem reconèixer. I ja ho veurem. Va néixer el 1913, el 2013 farà 100 anys que ha nascut i va morir el 1963, fa 50 anys. Catalunya no farà res per ella, estic segur. I aquí tenim la persona que ha recuperat la casa de Carmen Amaya, que es diu Lola Huete, que vam fer un seminari internacional allà, i l'alcalde de l'època, l'any 89, amb l'ajuda d'un privat cultural, després de l'èxit del seminari, que venia gent de tot el món, ens va fotre d'allà i ara la casa de Carmen Amaya és un lloc on analitzen els peixos del Mediterrani. Per tant,
hi ha una part de la cultura catalana nostra pròpia amputada per una mala gestió de la transició política. Amputada. I diré una cosa i ja acabo aquesta intervenció. No acabis. Entre los pueblos hispánicos, mediterráneos e insulares no hay tanta distancia ni diferencia de tipo cultural como nos pensamos. Por tanto, sugiero que tenemos a nuestra disposición juncos comunes y sostengo que tonadas, romances, jotas y fandangos conforman un tronco común que no habría que arrojarlo por la borda. Afirmarnos a partir de la catalanidad no debería hacerse a costa de negar evidencias. La refriega política no tendría que enfrentarnos culturalmente, máxime cuando el país se ha forjado y se seguirá forjando a base de ondas migratorias de gran calado. Es decir, muerto Enrique Morente, mi hermano mayor, en 13 de diciembre, y muerto en el 90 o en el 92, Camarón, hoy los artistas que están llevando a Cataluña fuera y que trabajan sin intervención, bueno, con ayuda del Ramon Llull, un poquito, sí, un poquito, señor Villatoro, que usted també és Villatoro. O sigui que, com Cabré era Sánchez, vull dir que, també vostè és una mica xarnego, vull dir, bueno. Doncs són gent d'aquí que s'han forjat d'aquí. I estem exportant, si estem parlant d'internacionalització, de marca, d'exportació, el que s'exporta cap enfora amb música, parlo en música, cuidado, no fiqueu en camisa d'11 varas perquè sortiré cremat. De música és el que té el sellell de la flamenquitud del nord, que és el que he explicat, més la rumba catalana. I això ho despreciem per motius polítics. I ha sortit abans el tema de la... Jo entenc aquest resistencialisme a Catalunya perquè les classes dirigents, les classes que dominen, el pensament, etc., doncs clar, com que el Franco i els seus compinches, ojo, que compinches catalanes també tuvo Franco, ¿O es que nos creemos que no tuvo Franco compinches catalanes? Los tuvo, ¿verdad? Doncs per tant, aquests van intentar homogeneitzar tota la cultura dels pobles d'Espanya o de l'estat espanyol, m'és igual, a mi la boca no se me seca, tinc la boca seca, també com a dir, però no m'és igual dir estat espanyol que Espanya, m'és igual això. Diguéssim que a l'intent d'homogenització d'aquesta cultura dels pobles d'Espanya a partir de lo andaluz, no de lo que jo estic parlant, sinó de lo andaluz, de los faralaes, del sombrero de copa ancha, etc., ara ho estem pagant. I ho estan pagant els artistes catalans que a la seva pròpia terra no estan reconeguts. I la pròpia i l'icona que tenim és Carmen Amaya. Tenim altres icones, que són Vicente Escudero, que dibuixava el mateix que ballava, el precursor de lo que és avui dia Israel Galván, mort a la plaça Real, un senyor de Valladolid mort a la plaça Real, mort de gana. Tenim Antonio Gades, de Alicante, si us agrada, Països Catalans. Tenim Granados i Albéniz, o és que no són catalans, o és que la OCB Nacional de Cataluña y Nacional de Barcelona y Provincia de la Área Metropolitana, que nos cuesta una pasta al año, cuando sale fuera de aquí, ¿qué toca? ¿Qué toca? ¿Mahler y Tchaikovsky y Stravinsky? No, toca Granados, Albéniz y Falla. Lo que entronca en la inspiració flamenca. Lo que jo dic, flamenquitud del nord, i després seguiré.